Veurem una pinzellada de filosofia de la ciència, en particular la visió del paper que ha jugat la humanitat en la creació. Fa 2.500 anys aproximadament es va esvair la profecia en el si del poble d'Israel i en paral·lel, per providència divina, va sorgir una cultura nova, molt potent, que va desenvolupar en gran mesura el pensament, la ciència i la filosofia, que és la cultura grega. La cultura grega es caracteritzava per donar-li a l'ésser humà el paper nuclear en la creació, i això es veu molt reflectit en les teories astronòmiques gregues, en què va formar-se la teoria geocèntrica. La teoria geocèntrica posa el planeta Terra al centre no només del sistema solar, sinó de l'univers. Aquesta teoria va tenir prevalença els 2.000 següents anys, fins que va aparèixer el Renaixement i la Il·lustració. Amb el Renaixement i la Il·lustració, el paper preponderant de l'ésser humà va anar descendent mica en mica. Això va passar, sobretot, a partir de la teoria heliocèntrica de l'astronomia, de Copèrnic, en què el planeta Terra ocupava només una posició més a dintre del sistema solar i el Sol era el centre del sistema solar, lògicament. En els següents segles es va anar veient com, de fet, el sistema solar no ocupava ni tan sols una posició central en la galàxia ni en l'univers. I això va tenir un paral·lel amb les filosofies que es van desenvolupar, cada vegada més destructives, més negatives, i donant-li un paper més subaltern a l'ésser humà, fins que va aparèixer el nihilisme, ja en la postmodernitat, i teories polítiques com el nazisme i el comunisme, que van derivar en etapes molt destructives per a la humanitat, com tots sabem. Ara bé, per benefici de la humanitat, Baruch Hashem, sabem que sorgirà novament la profecia, i amb la profecia es renovarà la humanitat granment amb una era de cooperació entre la humanitat i el Creador, que passarà a ser cocreadora junt amb el Creador de la realitat. I hi haurà harmonia ja per sempre. Shalom.